Quan arriba la nit acaba un torn per molts professionals de la sanitat. Ells han estat molt en contacte amb el Covid-19 i en molts casos temen portar el virus a casa, amb un evident risc pels seus familiars. Per aquest motiu, fa poc ha nascut una iniciativa anomenada emergencyhome.help, que des del sector immobiliari pretén facilitar habitatges buits perquè els sanitaris i treballadors que es vulguin aïllar els puguin utilitzar en comptes d'anar al seu domicili. A la comarca ho impulsen dos veïns de les Franqueses. Els volem donar una mica una oportunitat de no contagiar la seva família, de poder-se quedar aïllats amb unes vivendes, i necessitem aquestes vivendes. I ara mateix estem necessitant vivendes, ja siguin autocaravanes, habitacions d'hotel o aquelles segones residències que teniu a Girona, o aquells apartaments o els bungalows que tingueu, o qualsevol cosa on ells es puguin aïllar durant aquests dies o els dies que no treballin a l'hospital, per no contagiar també les seves famílies i protegir-los, seran benvinguts. Ajudem-los. Ells ara mateix estan cuidant de nosaltres i de les nostres famílies, i en qualsevol moment pot ser la teva família qui hagin de cuidar. Ajudem-los. Podeu entrar, sisplau, a emergencyhome.help. Nosaltres ens encarreguem de muntar els contractes perquè hi hagi seguretat jurídica en aquest procés i fer tot el trànsit per tal de que durant el temps d'alarma estiguin aquestes persones puguin descansar en els moments que tinguin, precisament que no estiguin treballant. Si us plau, propietaris, faciliteu pisos. Ara és el moment de compartir. Els habitatges han d'estar moblats i tenir llum i aigua en servei. A partir d'aquí, la plataforma s'encarrega de fer tots els tràmits. De moment, estan a l'espera de rebre els primers propietaris que vulguin deixar els seus habitatges.